Les voreres estretes i els forts pendents dificulten l'accessibilitat, sobretot de persones grans i amb mobilitat reduïda. En barris de muntanya com Can Baró és una situació habitual. Els pals de la llum encara ho empitjoren més. Els veïns han marcat els que haurien de desaparèixer. N'han comptat una seixantena als carrers de Miquel dels Sants Oliver i Albert Llanes. Són els que creuen que necessiten més urgentment una reforma que inclogui el soterrament dels serveis. Les voreres estan fetes un fàstic. Els pals obstaculitzen el pas normal. La gent normalment s'inclina a passar per les calçades. Els representants veïnals expliquen que hi ha un projecte fet i no entenen per què no s'executa, tenint en compte que a la zona hi ha una vintena de cases que s'han protegit recentment per preservar el seu valor històric i patrimonial. Com a mínim que l'Ajuntament correspongui arreglant una mica els carrers que envolten el barri. Potser seria un barri digne de visitar, però tal com és ara sembla, no sé, un residu de segle XIX. De fet, el projecte continuaria aquest tram de carrer que sí s'ha reurbanitzat, instal·lant-hi terra antilliscant, una altra reivindicació dels veïns. Segons expliquen, aquests són els punts on s'ha d'intervenir amb més urgència, però s'han de reurbanitzar bona part dels carrers més costeruts del barri.